was a young boy, my mama said to me, there's only one girl in the world for you, and she's probably in Tahiti. Maybe she's in the Bahamas, where the Caribbean Sea is blue. Moltes gràcies. Enhorabona, felicitats, podria començar a dir adjectius i no pararia. La veritat és que l'Espanyol és un club doncs, que fem molts actes, però la veritat és que de totes les desenes i desenes d'actes que fem durant l'any, aquest que fem un cop a l'any és potser el més emotiu per tot el que significa i per tot el mèrit que té realment trobar-se amb socis, tots els que hem viscut aquest club des de ben petits i que a casa nostra ens van ensenyar a estimar-lo, doncs veure a tots vostès aquí amb aquests 50 anys de fidelitat, amb aquests 50 anys de compromís, amb aquests 50 anys seguits de militància en aquest club, això sí que té mèrit. No ens podem permetre el luxe de tenir un club sense ambició, un club sense il·lusió. Aquesta institució centenària, aquesta institució tan històrica en la Lliga i aquesta institució que compta amb gent com tots vosaltres, no ens podem aturar i hem d'anar cada vegada més. Per això us demano que seguiu, que això segur que no cal ni demanar-ho, però que seguiu amb aquesta militància, que seguiu amb aquest compromís, que totes les noves generacions els impregneu d'aquest sentiment que nosaltres sempre hem tingut. Al final aquest club, si ha arribat on ha arribat, si estem on estem i si tenim el futur que tenim, és gràcies a gent com vosaltres que ha estat aquí durant tants anys i a totes les vostres fills i nets. Moltes gràcies a tots, de nou, felicitats i visca l'Espanyol. I'd call the whole wide world to find out where they hide her.